Primera nit a la presó d'Eivissa per als 5 detinguts per la desaparició presumptament violenta de Núria Esther Escalante, ara fa un mes. Sí, la jutgessa Carmen Robles ha ordenat presó provisional comunicada i sense fiança per a tots ells. Comunicar la decisió després que els sospitosos compareguessin ahir a la sala de vistes durant una sessió maratoniana en els jutjats d'Eivissa. Ara mateix la investigació està sota secret de sumari i encara no disposen dels resultats de les anàlisis d'ADN que esclariran si les restes de sang trobades a la casa ocupa de Sant Antoni corresponen a la desapareguda. Mentrestant, la Guàrdia Civil continua fent feina per mirar de localitzar la dona de 52 anys.